Forimte patrocina aquest programa. El recital d'animació demostrat per la nostra afició és per recordar. I això que el Barça Atlètic va marcar la primera jugada del partit. Doncs els arlequinats i arlequinades encara es van fer més forts en la seva animació. Estem fets d'una pasta diferent i estic convençut que l'equip va treure el millor de si gràcies a sentir-se com a casa. Amb actitud, l'equip tindrà opcions de permanència en una lliga tan igualada que fa que estiguem a 2 punts del play-off i a 1 del descens. No ens podem despistar de nou, no podem baixar el grau d'actitud ni un pèl, o no ens salvarem. Això ho sap molt bé Gabri, que continua decidint i posant cada partit a qui creu que està millor per jugar. El Johan Cruyff tot va acabar per sortir bé. Encara hem de seguir millorant moltíssim, independentment del resultat, i que hem d'entrar molt millor als partits, això està clar. I després em quedo amb la reacció de l'equip, com deies tu, de la reacció pues, de saber aixecar-se d'aquest cop en el que hem preparat la setmana, el que dèiem, no? Ser un equip sòlid i els 5 minuts, pues, jo crec que l'equip aquí, aquesta maduresa que a vegades no l'hem tingut, d'aixecar-nos, pues, avui jo crec que hem sigut capaços de continuar amb el plan de partit que creiem que havíem de tenir, no ens hem ficat nerviosos, i aquí pues, hem tingut després... la sort de poder anar a la mitja part amb un avantatge. Volia jugar amb equip amb jugadors semblants als seus. Val? Què vol dir semblants? Pues dinàmics, ràpids, amb energia, que poguessin ser capaços de fer esforços continus. I això és el que hem buscat. Pau Víctor, al final, és un jugador... És més davanter que jugador de banda o migcampista, però bueno, a vegades... La gestió del grup fa que en algun moment determinat el Pau Víctor pues, no jugui a la seva posició exacta, no? Però com volem que tots siguin importants, a vegades ajustem amb aquestes coses. El tema de les tals, pues, bueno, és un jugador que ja ha debutat aquest any, és el segon partit que juga, i en el dia a dia és que veiem un jugador molt implicat, molt compromès, que ho fa quasi bé tot bé, i per tant li hem de donar l'oportunitat. Aquí se la guanya el dia a dia, el que entrena bé, el que fa les coses bé, doncs aquests són els que els donem l'oportunitat de jugar el diumenge. Sabíem que el Barça ens faria patir en molts moments i ho ha fet, però crec que l'equip mai s'ha desmuntat, diguéssim, no? Ha mantingut sempre l'ordre, i era un dia, com dèiem, un escenari per intentar fer això, gent jove davant, que es pot arribar a precipitar, que es pot arribar a ficar nerviosa si no arriben amb claretat a porteria, i una mica això era el que nosaltres volíem fer, sabent que teníem davant jugadors talentosos com tenim nosaltres també, i quan poguéssim recuperar-nos en pilota. Tot això són premis merescuts. Al final els jugadors treballen cada dia, treballen molt bé, i sempre ho dic, quan surto dic que l'equip està bé, perquè
I després no, hi ha gent que no s'ho creu, gent que... però és que és veritat, és que no puc dir que l'equip està malament, perquè jo ho veig cada dia, estic cada dia entrenant i l'equip està molt bé. Dubtes, clar que hi ha, quan encaixes 6 gols en 2 partits, un d'ells a casa, i jo crec que molt lluny de poder guanyar aquests partits, aquests 2 últims, pues, crea dubtes a tothom. I això ens ha de servir no per res, no, tranquil·litat, no, hem de continuar igual amb aquesta línia que hem tingut avui, sinó, bueno, sí, per una mica donar tranquil·litat, per motivar aquests jugadors que deies tu, no, pues, que Alberto marqui, que Juan també, el davanter que hem firmat, juntament amb Dieste, pues, que marqui un altre cop. Bueno, jo crec que quan perdem també diem intentarem passar pàgina l'abans possible, i jo crec que quan guanyem pues, hem de fer el mateix. Club Tenis Sabadell ha patrocinat aquest espai. Així és, Gabri. I per tant, prou ja de discutir qui juga i deixa de jugar. Ell posa qui creu que ha de jugar en funció del rival i de com va la setmana. Veurem qui juga dissabte a les 7 de la tarda contra l'Intercity. Avui al plató de l'Arlequinat havia de ser-hi Carles Fiter, però com veuran ara, em pots ensenyar a Carles, no és el Carles Fiter, és en Xavier Puigbó, jove seguidor del Centre d'Esport Sabadell, soci del conjunt Arlequinat, 20 anys tens? Sí, al desembre. Doncs això posa de manifest que és aquesta nova fornada que tenim la sort de tenir en aquests moments en el Centre d'Esport Sabadell. I l'elecció del Xavier Puigbó l'ha fet el propi Carles Fiter, que, donat que el Barça està en crisi, li ha tocat anar amb un mitjà de comunicació dels molts que ell treballa, doncs, a donar la cara i explicar com afronta el Futbol Club Barcelona el seu futur a la primera divisió. El nostre futur està a la primera federació, en Xavi Puigbó. Com et trobes després d'aquest 1-4? Molt content, perquè després dels 2 partits anteriors molt preocupat estava, i a més el Barça ve que venien de fa 2 anys a perdre el play-off i era tot malament, i minut 4 també vas perdent, però em va agradar molt la reacció de l'equip i em vaig acabar molt content. Dijous, quan va rebre la meva trucada, l'altre convidat, Albert Brull, exdirectiu del Centre d'Esport Sabadell, em va dir, compta amb mi, perquè ell està acostumat a venir a l'Arlequinat després de partits complexos. Quins ho havia de dir, no?, que avui celebraríem un 1-4? Sí, tothom pensava que aniríem a un funeral i al final doncs, va ser una gran festa, no? La veritat és que, bueno, costava confiar-hi, sobretot després dels 2 últims partits, com deia el Xavi, però jo crec que a la jornada 7-8 no ens podíem posar tan nerviosos i començar a parlar de canviar d'entrenador, de canviar de sistemes, de canviar-ho tot, quan la realitat del club i de l'equip és la que és i hem d'apostar fort per aquesta idea. És que aquesta idea és una idea treballada per part de la direcció esportiva i de l'entrenador, i per tant ells han fet un equip sabent les mancances econòmiques i per tant han fet un equip molt jove amb alguns veterans sabent que seria difícil, però si no els ajudem, Albert Brull, això no ho aguantarem, perquè és que queden 30 partits. Clar, és que si dissabte, pel que sigui, la cosa no torna a anar bé, no podem estar una altra vegada enfonsats i tornant a pensar de canviar-ho tot. I l'aposta que s'ha fet, a mi m'hauria agradat més aquesta aposta per gent jove i de casa, que no hagués estat tan condicionada per temes econòmics, però la realitat és la que és. I si s'ha hagut de fer això, jo prefereixo apostar i morir amb gent jove i de casa que no pas fer volar coloms, com suposo que després parlarem, com l'equip que ens visita, que veurem, ha fitxat en teoria amb molts diners, veurem com acaba la Lliga, però jo prefereixo, soc dels que si hi ha X diners per gastar, gastem-ne X i no ens tornem bojos, no ens tornem bojos, i sobretot si apostem per gent jove, doncs a mort amb ells. I no pot ser que al cap de 7 partits ja comencem a dubtar de gent que tenen 20 anys, 21 anys, gent que no ha jugat mai a la primera ref, que és una categoria dificilíssima, i és que no podem posar-nos nerviosos, hem de saber la realitat i com estem. Xavi, clar, el Sabadell té una plantilla de jugadors que tenen la teva edat, i jo no sé si hi has caigut, però són com tu. Sí, sí. Xoca també, perquè hi ha un o dos que sí que... no vaig jugar contra ells, però vaig estar a punt de jugar contra ells, perquè ells eren una o dues categories superiors a la meva, on estava jo, però que els veies a prop, ja els veus aquí jugant al Sabadell, que jo els vaig a veure, i
Ah, perquè tu has jugat a futbol des de sempre amb el Cercle, ets entrenador d'un Alaví del Cercle, que fa molt temps que ets entrenador d'aquest Alaví, que gairebé eres tu Alaví quan vas començar a entrenar-lo. Vull dir, tu, el futbol és la teva vida. Sí, sí, de tota la vida. De ben petit ja m'agradava molt, i això del col·le, sempre jugant a futbol, els cromos, els àlbums, tot. Però clar, el teu entorn segur que són del Barça, del Madrid, d'alguns de l'Espanyol, però tu ets del Sabadell, per què? Bueno, i gràcies. Sí. De petit ja, quan venia amb el meu avi i el meu pare, sempre veníem a veure el Sabadell. Va haver uns anys que ho vaig deixar com més apartat, però l'any del Saligrat, allà ja vaig començar a anar a cada partit i allà vaig ser soci cada any. No per Saligrat, que... No per res, no, que jo tinc molt bona relació amb Toni Saligrat, però vull dir que no li van acabar de sortir les coses bé, però perquè, clar, el Sabadell van passant els anys, van passant els entrenadors, Albert Borrull, van canviant les economies, hem de saber-nos sobreposar a les situacions. Escolta, tenim un equip de nois que creuen en el que fan, i dic nois perquè molts són molt joves. Sí, no? I de fet el Gabri ho va explicar a la roda de premsa de divendres, no? De que el club havia apostat per una gent jove i també havia apostat per ell, perquè es creia que era la persona idònia per portar un grup tan jove i gent amb moltes ganes, i aquesta aposta no es pot llançar a la jornada 7. I això ha de donar els seus fruits segurs, que són tots molt joves. Estem veient el gol de Pau Víctor, que... perquè són tan joves que la broma del dia és que Eudald Vergés li ha demanat a Pau Víctor que li faci un bísum perquè li va regalar el gol. És a dir, clar, això és un canvi de mentalitat. Els que tenim una edat, imagina't jo que em faré 63, clar, contra aquesta joventut que, com tu, no? I també hem d'aprendre que és una altra època, i ara toca doncs jugar amb gent jove, Xavi. Sí, sí. Això, a mi també m'agrada que es compti amb la gent jove, i crec que també nosaltres, o sigui, com a club, també podem ajudar a la gent jove a que vegin que és una oportunitat venir al Sabadell i que aquí poden fer coses grans. Clar, perquè com ho fem perquè la gent pugi a la nova Creu Alta? Albert Borrull, tu que portes tota la vida nàrtic com jo, però clar, no podem acabar ara 2.900, ara 2.400, arriba el fred, 2.000, i després exigir, què volem exigir? Què volem exigir? Clar, no, aviam, el més fàcil és guanyar partits, això quan es guanya sempre ve més gent, això és evident. Per mi l'altra cosa seria intentar mantenir un grup de gent de casa i que la gent se senti identificada amb l'equip. Quan tu tens un cosí, un amic, un veí que juga o coneguts, doncs jo crec que és molt més fàcil. O jugadors, tipus vam veure la setmana passada Pedro Capó, hi ha gent que se sent identificada amb aquests jugadors. Quan any canvies a mitja plantilla o jugadors de fora que saps que no continuaran, això és molt complicat. I en portem més punts que l'any passat, aquestes alçades de temporada. I aquí estàvem jugant amb Marc Vargas, David Estals, Sergi Altimira, després Jaume Pinyol, Pau Víctor, que cal aclarir, Pau Víctor, abans d'anar al Girona, passa pel juvenil del Sabadell. És a dir, clar, estem parlant d'un jugador que ja ha estat al futbol base del Sabadell. O sigui, que estem parlant del baby boom, aquí. Això són canalla. Clar que el camp del Barça era el lloc per jugar a la canalla, que dic jo, no? Perquè també són molt joves els jugadors del Barça Atlètic. Però la filosofia aquesta és la que ens ha de treure de la situació que hem de viure aquest any, que és salvar-se com sigui, i després ja veurem el que passa. Sí, sí, això hem de tenir claríssim, que l'objectiu és salvar-se i que dissabte les coses pot ser que no surtin bé una altra vegada i no podem tornar a qüestionar-ho tot i a cremar-ho tot i a voler canviar-ho tot. I els jugadors joves doncs tenen coses molt bones, com podem ben veure dissabte, i també tenen coses doncs, bueno, més inexperiència, amb camps complicats com hem jugat els últims desplaçaments, perquè hem jugat ja contra els tres primers, que hem perdut a fora contra els tres primers, si no m'equivoco. Correcte. Clar, això... Ara és el Dense, Castellón, Alcoyano, Cornellà, Intercity. És a dir, el que ens marca el playoff és l'Intercity, que és aquí ve la nova Creu Alta. Sí, sí, que mirant la classificació abans m'has mig comentat, però és que entre el descens i el playoff hi ha 3 punts. És que és una categoria superigualada. L'altre grup em seguien 8 punts. A primera divisió, entre el 5è i el 16è hi ha 11 punts. O sigui, és que està tot super, super igualat. Clar, és que el nivell de la categoria també està marcat per aquesta igualtat.
Xavi, tu ets dels que segueixes el dia a dia de l'actualitat del Sabadell o ets dels que vas a futbol i prou? No, jo segueixo cada dia. Vaig mirant què fan els altres clubs, com juguen, perquè els resums són zero tots. Clar, l'Intercity, que és l'antítesis del Sabadell. És a dir, el Sabadell té història, l'Intercity està a Primera Federació. El Sabadell ha jugat a Primera Divisió, l'Intercity té uns propietaris que tenen diners fins ara. És que no té res a veure. Ells juguen a San Juan de Alicante, però no tenen res a veure amb allà. Ara sí, tenen dos exjugadors com Jorge López, Juanfran Torres, perdona, que també han entrat en aquest joc. Però van fer l'última junta d'accionistes convertint part del deute amb els jugadors amb accions pels jugadors. És a dir, és una cosa... Clar, i després nosaltres ens queixem perquè tenim un equip jove i estem, diguem, a la part baixa de la classificació. Sí, sí, és un club totalment artificial, clar, que no tenen ni afició ni tenen res d'història, ja res. Evidentment, s'ha debutat aquest any amb Primera Ref. Representa que tenen uns propietaris que tenen diners, però, clar, clar, tot el contrari a nosaltres. I veurem també com acaben la temporada, si les coses més o menys van bé i poden tenir opcions de fer play-off, i això, bueno, ja ho hem vist mil vegades, no? Clubs que s'ho juguen tot pel tot, i si fan play-off els isolers es salven, i si no, veurem com acaben, perquè també el tema econòmic, bueno, que algú es cansi de posar diners, no tenen res més a darrere. Xavier Puigbó, Gabri, vol jugar a futbol, que l'equip estigui molt avançat, que vagi per la pilota. Tu, t'agrada aquest model de joc o ets dels conservadors? A mi m'agrada el model de joc de Gabri perquè m'agrada un equip que pressioni i que en pilota pugui fer alguna cosa, pugui crear ocasions. Però ja, després de partits com el del Lense o el del Logroñés, penso que també és un equip ha de poder, o sigui, adaptar-se i si cal un partit estar més tancadet i més esperant a veure què fa el rival, doncs no ho trobo malament. Clar, però hi anem al camp del Barça Atlètic i la primera jugada, gol. Però no la falla un dels joves, sinó que qui perd la posició amb Víctor Barberà és el capità Morgado, que després es refà i és molt important perquè notes com ell va dirigint els que són menys experimentats en aquesta categoria. Però, o sigui, que no acaba fallant el jove, és a dir, no és la inexperiència la que ens col·loca per sota en el marcador, Xavi. Sí, el gol trobo que també estan massa passius els tres del Timira, el lateral i crec que és Estals. El que fa el pas se'ls estan mirant massa. O sigui, sí que és culpa del Morgado, però crec que fallen els quatre de la banda. Així m'agrada, que hi hagi debat, clar. Perquè tu acabes veient l'acció final, no? És la que jo em fixo, que a Víctor Barberà doncs, li guanya la posició al central. Però clar, el central es troba en la situació que es troba perquè abans algú no ha tapat on ha de tapar. Però clar, sense errors no hi ha gols. Burrull. Sí, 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 està clar, i veiem també que a vegades fallen els veterans, a vegades fallen els joves, no és un tema d'edat, i és un tema també d'equip, hem de sortir, com va dir el Gabri a la roda de premsa, hem de sortir més posats, i això encara tenim molt marge de millora. A mi una de les coses que m'agrada, a veure el Xavi també què opina, és que no tenim, l'altre dia amb el grup d'amics debatíem que ells deien no, hem de tenir un 11 més fix, perquè han de jugar més, de saber qui juga amb qui, de conèixer-se més. A mi m'agrada anar a l'estadi i no saber qui jugarà. A mi aquesta cosa que ara en canvio 4, ara... Ostres, que aquí la plantilla té un nivell tan semblant entre els titulars i els suplents que m'agrada que tothom hagi d'estar endollat i que pugui jugar qualsevol. No, això és saber-ho governar mentre els que juguen. Hi ha qui et diu que, ostres, millor tenir-ne uns enfadats que no 25 perquè no juguen sempre. Bueno... L'any passat vam acabar la Lliga amb quasi tota la segona volta i una mica més amb 13 jugadors. Ostres, jo prefereixo comptar amb 25 i tenir opcions perquè tots puguin jugar. Què dius, Puigbó? Sí, a mi també m'agrada, però trobo que hi ha d'haver una predisposició dels jugadors perquè si no, llavors acaba sent pitjor perquè ens acaben tots enfadats. I m'agrada. Jo crec que enfadats no estan, perquè sortim, ens marquen un gol i guanyem 1-4, si no estàs...
si no creus en el projecte, jo crec que no hauríem sigut capaços de guanyar amb aquesta contundència, no? Sí, sí. I em va agradar molt la reacció de l'equip, o sigui, sobretot perquè jo em veia el mateix partit que Logroño. Gol a la primera que tenen, gol abans de la mitja part i tu et quedes sense saber què fer. Però la reacció em va agradar molt, perquè ells, o sigui, avui m'he tornat a mirar el partit i no van estar còmodes, potser els primers minuts sí, però el treball que hi havia al mig em va agradar molt, que ells els seus interiors no van poder sortir fàcil en cap moment del partit. O sigui que tu creus que l'equip està treballat. Sí. És el que moltes vegades la gent es queda només amb el marcador i no veu el treball, no? I tu que has fet aquesta abstracció de tornar a veure el partit i te n'adones que realment el Sabadell fa les coses perquè s'han preparat, no perquè surten. Sí, sí. La sensació que ells tenien la possessió, però no trobaven gent pel mig i no... em va agradar molt el treball de l'Altimira i de l'Àlex Sala, perquè igualaven allà amb els seus interiors i ells no van poder, en pilota, la tenien molt, però no van saber trobar els espais per dins. I a tu et va agradar, Borrull, que vam saber anar per davant en el marcador i que no passés res, i a més arrodonir-ho amb el quart gol, no? Sí, segurament per l'espectador neutral això no és bo, eh? Però això que ens va passar també en últims partits, sobretot a Logroño i al Coi, aquesta última mitja hora que l'equip local mata el partit, fa faltetes, perd una mica de temps, de que no passi res, i crec que dissabte ho vam saber fer bastant bé, fins i tot ells van intentar fer un triple canvi per canviar coses, i relativament vam patir poc i vam aconseguir el gol, després amb el quart gol, però vam aconseguir això que moltes vegades ens havien fet a nosaltres, de matar un partit i que no passin coses. Clar, aquí hi ha un component de rivalitat sempre que juguem contra, ara de nou, el Barça Atlètic, que com li havíem dit sempre. I el que va passar l'any passat, suposo que tampoc ajudava. Però ja no vam ser els que érem l'any passat, perquè les circumstàncies de la temporada no són les mateixes, i això és la realitat del futbol. Clar, estem començant la Lliga, però bueno, ara els que hi van anar, els que sentim el Sabadell, és que... i van anar a animar, que és el que té aquesta afició del Sabadell. Els que siguin, molts pocs, però els que hi van es fan notar i crec que els jugadors això ho han d'agrair. Jo crec que això s'ha de notar segur i, de fet, una de les coses que també a vegades, no, als partits de l'estadi, gairebé mai hi ha afició visitant, no? I jo que tinc la sort de fer bastants desplaçaments, clar, sempre veus algú del Sabadell, no? Evidentment, sempre hi ha algú. I crec que això els jugadors, home, doncs... t'ha d'ajudar segur i, home, també és veritat que és el desplaçament més fàcil i hi havia, no sé, 200, 300 persones. Més de 300, o més de 300. Una cosa és els que estaven a la zona d'afició visitant, sí, després també i després tribuna, els que hi havia distribuïts pel camp, també és veritat que no hi va haver problemes, tothom podia estar on vulguis. Clar, d'afició d'ells tampoc n'hi havia massa, vull dir que encara tens més facilitats, no, per fer-te notar, però que això segur que és un plus, segur, segur. Un camp on es pot jugar bé, el camp està en bones condicions, això també potser ens va ajudar, perquè portàvem uns partits amb camps que... sobretot el nostre, que està fatal, no, Xavi? Sí, sí, ajuda, el camp ajuda, perquè a més la idea de Gabri també en pilota és de crear, i això, el camp ajuda, i es van saber adaptar molt bé a les situacions, a les condicions del partit, perquè tot va anar, semblava anar de cara, o sigui, de creu, i van es van passar cara, sí. Després. Clar, després tu veus els gols que vam fer i dius, veus, sí que és fàcil fer gols. I després hem tingut jugades facilíssimes per fer gols i no hi havia manera de fer gols. És a dir, jo crec que aquest partit també pot haver ajudat a donar confiança als que la necessiten per poder aprofitar millor el futbol que fem. Sí, és el que deies també, en els partits aquests últims a fora havíem tingut ocasions claríssimes que no vam aconseguir marcar, el rival semblava que sense fer res ens marcava gols increïbles com a Logroño, i aquesta vegada va ser una mica al revés, no? Ens va sortir una mica tot, i també és veritat que ells tampoc van tenir alguna ocasió, però no, tampoc ens van apretar molt. Doncs ja arriba el moment de fer la pausa, eh? Ja estem a la meitat de l'arlequinat després d'aquesta gran victòria contra el Barça Atlètic per 1-4 que fa que tot flueixi. Aquí tot és fàcil després d'una victòria tan contundent que era necessària i imprescindible perquè el Sabadell necessita, com sigui, salvar la temporada. Fem la pausa i tornem de seguida. Forimte patrocina aquest programa.
Vine a Forinte, una entitat dedicada exclusivament a la formació i amb un sistema de qualitat certificat. Portem molts anys d'experiència fent cursos en el sector de la construcció i la indústria. També formació pràctica i venda d'equips de protecció individual. Truca'ns al 93 783 4666 o contacta'ns per correu a jformacio@forinte.com. Forinte, des del 2007, i continuem amb tu. La setmana va ser molt productiva pels interessos del Centre d'Esport Sabadell perquè vam tenir una gran notícia, i és la recuperació de Jordi Branzuela, del nostre encarregat de material, que ja ens obria el camí de l'optimisme amb aquest vídeo. Arlequinats, ja he tornat. Moltes gràcies pels vostres missatges de suport en aquest temps i ens veiem en el dia a dia aquí a la Nova Creu Alta. Us estimo molt. I nosaltres a tu, Branzu, persona capdalt, i jo crec que amb aquesta plantilla tan jove, molt necessària de tornar-lo a tenir al vestidor per tot el que ell representa. A més a més, fa una feina que normalment no es veu, i segur que bueno, parles amb jugadors que han estat aquí fa 5, 10 anys, i segur que en recorden el Jordi i en parlarien tots meravelles. Clar, en Xavier Puigbó, que té 20 anys, saps el que significa Jordi Branzuela al Sabadell? Directament no, però indirectament vas veient que van passant aquí entrenadors, jugadors, i tothom se l'estima molt. I també fa il·lusió que hi hagi una figura com el Branzu. Perquè si jo et pregunto quin és el jugador que més t'ha frapat des de que ets seguidor del Centre d'Esport Sabadell, o quin entrenador, què em diries? Em va agradar molt Raúl de Navas, el porter, m'agradava molt... David de Navas. Ah, David. Oh, Raúl de Navas és un jugador, també. Sí, sí. Però aquest... No, el nostre és el David de Navas, sí. Però veus, ara que diu això del David de Navas, potser seria bo que comencem a tenir jugadors que es queden uns quants anys. Clar, és allò perquè que si cada any hem d'anar canviant-ho. És que no tenim temps ni de fer amics, que dic jo, saps? Clar, és el que dèiem abans, estàs de sentir identificat, també. Evidentment, n'hi ha molts que som del Sabadell i ens serà igual a quina categoria juguem, si guanyem, si perdem. Però hi ha molta gent que... Ostres, ara aquell encara juga, no? Ja fa 3 anys que no. Però quan tens figures així, i el Branzu també és una figura d'aquestes, t'ajuda. Avui no sé qui em deia, i encara teniu l'Stoikov? Dic, ostres... És que hi ha gent que viu en un altre món. Van a futbol, però durant la setmana és que no saben res. O sigui, i després arriben al camp i van preguntant, i aquest qui és? I aquest... I dius, però clar, i compta igual, perquè són socis i van. Perquè, clar, aquí el que val és que hi vagin, perquè si no, podem tenir molts socis, però si la meitat no venen a futbol, no... És que necessitem caliu a la Nova Creu Alta. I això ho fan una mica aquests jugadors que mantenen anys a l'equip. Clar, aquests dies que hem pogut veure el reportatge a Lino, no?, que ara fa 30 anys que s'havia retirat. Clar, tot això ja no existeix en el futbol. Ara és cada any canvi de cicle, marxen uns, venen uns altres, i el Sabadell, de tota manera, els últims anys sí que ha tingut jugadors que han estat cert temps i els hem arribat a estimar. Sí, que és la clau. És que l'altre dia ho comentàvem abans, no? Pedro Capó va estar 4 temporades, no? 4 temporades en el Sabadell és un món. A qualsevol altre club, doncs, bueno, 4 temporades tampoc passaries, no? Ja no et dic clubs com l'Atlètic Club de Bilbao, no? Perquè 4 temporades és res. Però el Sabadell ens costa molt mantenir, no? Segurament a clubs com nosaltres, doncs, costa molt més. Perquè quan tens un jugador que destaca, te'l prenen, o quan tens algun jugador que no dona la talla, doncs ets tu que li dius que busqui una altra història, però clar, és la clau. Parlaves de David de Navas, ara tenim a Sergi Puig, que això sembla que s'ha confirmat que és el porter titular, tot i que va començar Víctor Vidal. Clar, però tots aquests jugadors s'han fitxat per un any, vull dir que l'any que ve, bé, els pots renovar, ja veurem, clar, també hem de saber a on estarà el Sabadell i quin projecte esportiu es podrà fer per la següent temporada, si tenim la capacitat, doncs, de arrodonir aquesta, salvant-nos i continuant com a mínim a la primera federació. Et sembla bé el porter que tenim? Sí. Trobo que és ja ho va deixar clar Gabri des del principi, que ell, els dos els començarien igual i ell aniria veient quin li agrada més. I sí, un porter que de moment
transmet confiança i sí, que segueixi. Clar, Gabri va ser el seu entrenador, el juvenil del Barça, ell no va acabar bé la seva etapa com a futbolista del Barça i això ja ens ha anat bé perquè al final l'hem acabat fitxant. Estàs tranquil amb els porters? Sí, la veritat és que tampoc els coneixia molt a tots dos, però la veritat és que hem de confiar-hi. És un jugador que també ha fet una aposta, no? Estava l'any passat a segona divisió, ha fet una passa enrere per jugar molt i revaloritzar-se. És això que deies també, clar, si ho fa molt bé, doncs ens passarà com l'any passat, que vindrà un equip amb més diners i ens el prendrà. Però ara mateix tampoc podem aspirar massa més, hem d'apostar per jugadors d'aquests. Anem a gaudir-los els que tenim aquest any, que ens queden com a mínim 30 partits, ens queden, dic com a mínim, perquè no se sap mai en aquesta categoria, veient com està el panorama de la classificació, no tenim ni idea què passarà d'aquí 2 mesos. El que sí tenim idea és que hi havia molta felicitat després del partit a la zona de premsa, i vam apropar el micròfon amb Joan Muñoz i Carles Sánchez a Pau Víctor i Alberto Fernández. Nosaltres confiem en nosaltres, confiem en el que fem i al final això és fruit del treball que portem fent durant moltes setmanes, que al final no estava sortint, però bueno, penso que també l'equip necessitava una victòria així. L'equip a partir d'ara jo penso que donarà un pas endavant tant en defensa com en atac i ara seguint aquesta línia, no ens hem de quedar aquí. Els fruits estan arribant, arribaran sols, demano a l'afició que segueixi confiant en nosaltres com ha fet, agraeixo a tots els que s'han desplaçat per animar-nos, que ens dona molta força i res, que no els fallarem. Penso que l'equip ha tingut molta personalitat, l'actitud ha sigut sempre brutal, tant en defensa com en atac. Hem acabat uns quants amb rampes, amb això es diu tot, i res, hem de seguir en aquesta línia per seguir sumant. La següent jornada penso que ja començarem a competir de veritat, que és el que ens faltava, perquè al final jugàvem bé, però ens faltava competir, i avui és el que hem fet, avui hem competit a fondo contra tot un Barça. No, en el vestuari no teníem dubtes, però sí que és veritat que venir aquí i puntuar, i bueno, no només puntuar sinó guanyar, i com ho hem fet, penso que ens reforçarà i ens ajudarà de cara als següents partits, segur. Sí, la verdad que contento por la victoria, por el equipo, por los 3 puntos fuera de casa, que nos han dado un golpe de adrenalina para afrontar el partido de la semana que viene en casa. Era eso, un poco la actitud, como tú dices, la pedía el míster, creo que durante la semana se ha visto, y bueno, aquí está reflejado en el sábado. Espero que esta semana lo mismo y bueno, ya te digo, a luchar por los 3 puntos el sábado que viene. Y la verdad que sí, que hoy nos vaciamos, todo el equipo trabajó muy bien, yo principalmente nunca se me habían subido los gemelos y hoy se me han subido y nada, muy contento por el trabajo del equipo, por los 3 puntos y nada, agradecer a la afición el ánimo que nos da día a día y a pensar en el siguiente partido. Hoy han sido un plus, espero que sigan creyendo en nosotros, que nosotros lo vamos a dar todo, que no vamos a dejar nada en el campo y bueno, intentaremos devolverle todo el apoyo con buenos resultados. Creo que los 3 puntos de hoy cambian y liberan a toda la plantilla en general. Yo seguía confiando y confío plenamente en la plantilla y no tengo ninguna duda de que el equipo va a hacer una gran temporada. Ho diu molt clarament Alberto Fernández. S'han alliberat, Albert Borrull. Necessitem una victòria així perquè tot es faci, pugui sortir millor. Sí, perquè a més, clar, anaves guanyant o anaves sumant partits a casa, però fora no sortien bé les coses. Clar, llavors el dia que es casa tampoc surten bé, ja hi comencen a haver una mica de nervis, bueno, ja el que comentàvem de que hi havia dubtes, i home, guanyar 1-4 de la manera que es va fer, i reaccionant amb un gol en contra al minut 3, minut 4, doncs no és fàcil, i també ens sents parlar amb ells, i ostres, això també ens ha de donar confiança a tots, que hem de confiar en ells i recolzar-los fins al final. Xavier Puigbó, gol d'Alberto Fernández, estèticament preciós. Golàs. Sí, sí. Trobo que també li ha de donar confiança a ell perquè provi des de fora, que la sensació a vegades quan els veus jugar és que volen... No xutem poc des de fora, i ja es va veure el gol contra el Calahorra i el gol ara d'Alberto, que s'ha de xutar més. Hem de xutar, perquè si xutes pot passar alguna cosa. Escolta'm una cosa, parlant d'això, quan van començar les rampes, la veritat, Borrull, pensaves que era teatre del bo o realment que era un problema físic, com diuen els jugadors, de l'esforç? No, home, veies que havien corregut molt i que hi havia esforç, però jo crec que també és una mica això que dèiem de parar el partit, que normalment no ho sabem fer,
I a mi, home, veus això, una mica de pèrdua de temps, una mica tallar una jugada en falta, la pilota lluny, un córner assegat en curt, que no passi res, ja ens anava bé tots, no, el resultat. Tu penses el mateix, Puigbó, que sí, aquestes sí. Rampes hi havia una mica de tot? Escolta, que va haver un problema perquè Estals demanava el canvi, però Pau Víctor estava molt pitjor i va ser Pau Víctor, o sigui, que jo crec que realment estàvem tocats físicament, eh? Perquè la pressió que van fer a la primera part, bueno, Pau Víctor i Estals van córrer tot el partit i molt, o sigui, també em va agradar molt l'última mitja hora, que no passés gaire cosa i això de les rampes i és una mica de tot, perquè a partits a casa, o sigui, a ajudar a tancar els partits, perquè els partits a casa com el Cornellà o el Calahorra, la sensació que no tancaven els partits i que amb qualsevol jugada podien empatar. I et quedaves amb una cara d'on... Bueno, jo crec que hem après en aquest partit a controlar millor les coses. Vam patir algunes errades, però per clar, si no hi ha errades no hi ha futbol. Però anàvem a tapar bé, és a dir, ja no donem tantes facilitats. El porter ha agafat seguretat. Tot això ens ajuda després a anar cap endavant. I l'esforç físic que fan aquests joves, que poden fer aquest esforç. I això es va dir el primer dia per part de Gerard Escoda i de Gabri. Que aquí... Els partits s'acaben quan l'àrbitre xiula la final del partit i que veurem molt el Sabadell fer bé les coses en els minuts finals o temps afegit, que es guanyen molts punts, que com bé vam matar el partit en l'últim moment. No, i això, que hem de ser, hem vist que podem fer gols, en vam fer 4, hem vist que podem matar els partits, el vam matar, hem vist que sabem... No? Calmar, sobretot a un Barça que quan, bueno, si s'hi posa pots patir molt, no vam patir massa, no? D'errors defensius i de fallar ocasions ja sabíem que ho podíem fer. Doncs ara hem vist que podem fer just el contrari. No? I juga Vargas i a la mitja part l'han de canviar per problemes físics, que és la tensió, és el seu primer any, com diguem, de futbol professional i trobar-se titular ho va fer molt bé. Sí, passava una mica com en Pinyol, no? El primer dia que surten... Però en Pinyol l'entrada va ser duríssima i pobre, no va tenir temps de jugar. Clar, amb tantes ganes, no? Amb ganes de menjar-t'ho tot, també has de saber, no? Doncs, bueno, que si vols aguantar tot el partit, doncs t'has de saber controlar i... Quan fem el programa encara no li han fet les proves, però sembla que és un tema d'isquios. Per tant, Vargas i Joanet baixa per jugar contra l'Intercity. Vargas, eh? O sigui, del filial al primer equip... per decisió de seguretat de l'entrenador de que Vargas per això té fitxa diguem, està en dinàmica del primer equip. Sí, sí, es demostra que, o sigui, el que havia sigut titular fins ara, Adam Gurdiel, no tenia cap problema ni passava res. Ai, aquí crec que hi ha un problema que jo sempre sabeu que sé alguna cosa. Gurdiel fa dies que pateix un petit problema en un tendó i està jugant forçadament i crec que el van haver de punxar per jugar a la segona part, o sigui que... però això vol dir que tenim uns dos laterals drets que poden donar el resultat, perquè sobretot l'últim dia va haver el tema dels laterals no va acabar de funcionar i és important que vagin agafant confiança i que per tant ara veurem com resol dissabte Gabri aquest tema, no? Espero que Gurdiel pugui jugar, no? Perquè jo crec que és molt, molt important que hi ha jugadors que els hi veus que ja porten el sistema molt més treballat que d'altres que s'hi estan incorporant. Et va sorprendre Moja Keita, Xavier Puigbó? Sí, em va agradar molt. Em va agradar molt, sobretot es va entendre molt bé amb Pau Víctor i molt explosiu, molt, molt ràpid, em va agradar molt, sí, sí. Perquè veient l'alineació vaig dir, ui, juguem sense cap davanter fixe, que havíem tot, fins ara havíem jugat sempre amb un davanter, però em va sorprendre i em va agradar molt. Perquè tenim jugadors que volen la pilota, Albert Borrull. A mi és una sorpresa el de David Estals, que us prometo que els 10 dies de pretemporada Gabri em va dir, veuràs jugar molt a David Estals. Jo vaig dir, vale, mister, si tu ho dius, m'ho crec. I ho estem veient. Sí, sí, sí. Segurament per molts està sent una sorpresa. És un jugador que també, bueno, va debutar a segona divisió amb Hidalgo, després no va comptar massa, l'any passat poquet, però bueno, és el que ha dit l'entrenador. Si durant la setmana entrenes bé i els partits rendeixes i t'ho mereixes, jugaràs. I el David ha demostrat que es mereix jugar i si juga així, a veure qui el treu.
És molt important, un jugador de Sabadell, clar. Xavier Puigbò, així, que havies de tirar de maroteca per recordar jugadors de Sabadell, ara en tens més d'un, i dius, ostres, això, o els jugadors que encara que no siguin de Sabadell, però que porten tota la vida en l'entorn del Centre d'Esport Sabadell, i això és molt important, no? Que tinguem jugadors que ens hi sentim una mica identificats. Sí, sí, com a aficionat també és un orgull veure gent que puja des del futbol base, i és el que deia abans, també pot ajudar molt a gent del futbol base que s'ho cregui i que hi ha oportunitats. Si segueixes treballant i t'ho mereixes, hi ha oportunitats. A mi m'agrada dir, Xavi, perdona, que aquests jugadors que poden anar a dinar a casa dels avis. Doncs, això, no? És... Parlant de l'avi, l'avi emocionat l'altre dia. Clar, no? és que això és... L'avi és Tals, que forma part d'aquests últims anys del Centre d'Esport Sabadell, perquè sempre va amb el seu net, no? I és allò que dèiem, ja, tens familiars, tens amics, veïns, i et sents identificat amb aquest jugador. En una casa on sempre el ciclisme ha estat el protagonista. Ara, precisament, que estem acabant els actes de celebració dels 100 anys de la Unió Ciclista Sabadell, i el xino, diguem que ha trencat el ciclisme i s'ha convertit en un exitós futbolista, almenys en aquesta temporada, a Primera Federació. M'agradaria ara anar un moment a veure el que està sent aquesta Primera Federació. M'agradaria veure una pospo del grup 1 i del grup 2. 6 entrenadors ja no hi són en el grup 1. De moment, al grup 2 no hi ha hagut canvi d'entrenador, tot i que ja s'ha avançat que si el Nàstic no guanya, Raül Agné, el de Maquinensa, deixarà de ser entrenador del Nàstic de Tarragona. Però, Albert Borrull, no pot ser aquesta diferència. Vull dir, què els hi passa als equips? Vol dir que fitxen molt malament al principi? Perquè, clar, si a cap de 6, 7, 8 jornades ja han canviat 6 entrenadors. Jo, la veritat és que no entenc aquests nervis, no? És que o has fet una mala planificació o t'has pensat que t'has gastat molts diners i ara t'has posat nerviós, però, ostres, amb 7, 8 jornades és que no has fet una bona feina abans, no? Ostres, no. Si en 8 jornades ja canvies tot el que has fet durant 2 mesos anteriors, és com bastant increïble. Per això jo crec que aquí hem d'apostar per el que hem fet, la feina que s'ha fet, amb un director esportiu, amb un entrenador, amb una plantilla que crec que quadren tots amb la mateixa idea. Amb un secretari tècnic que és el director esportiu del futbol base, i per tant es treballa de comú acord entre el futbol base i el primer equip que ja tocava. Clar, és que Vargas, Gabri, segurament no coneixia Vargas, però algú li diu, ostres, aquest noi ha d'entrenar el primer equip i si funciona te'l quedes. Aquestes coses... Sander, que està també a dinàmica del primer equip. O Piti Júnior, que continua marcant gols. Espera, perquè, clar, ei, poseu-me la pospo de la setmana, que és que va guanyar el femení al Camp Parellada. És que va guanyar el juvenil al Camp del Constància. És que el filial es va passejar pel Camp de l'Horta amb la presència del president Esteve Calçada, el Feligo i Codina, amb 2 gols de Bladis i un de Piti Júnior. És que va guanyar el juvenil bé, masculí i femení. Masculí i femení, aquí esteu veient. O sigui, això ha sigut, això ho hem de recordar, eh? Ho hem de recordar que ha estat un cap de setmana, doncs, que clar, també ens agrada poder treure pit, Xavi Puigbò, no? Tu amb els teus amics, que en tens tan pocs que són del Sabadell, almenys dieu, veieu, Sabadell si ho guanyem tot, no? Sí, sí, és un orgull, això, i es veu com a aficionat, es veu que s'està treballant bé des de la base, i un orgull veure com tot funciona. Tu, Albert Borrull, que ja havies viscut aquesta necessitat de treballar al futbol base, estàs sorprès perquè es va mantenint la línia i estem traient el cap? Bueno, tenim tots els equips a les màximes categories. És que al final jo crec que és l'única manera, és l'única manera. Ja fa anys que s'havia treballat superbé i es havia arribat a tenir un futbol base com no s'havia tingut mai. Després hi va haver una època d'una gestió nefasta on ens vam arribar a vendre el futbol base i deixar tot de la mà de Déu, i ara, per sort, doncs, s'ha tornat a recuperar, s'ha apostat, i és que quan ja no és gastar diners, és invertir, no? per tenir jugadors al primer equip, doncs, com Vargas, com Piti, esperem que algun dia arribi, com Pinyol, és que és Estals... I que n'hi ha molts en el filial, i que ja n'hi ha alguns que estan ara al juvenil que ja s'han fitxat pensant que puguin tenir recorregut, que són coses que costa a vegades explicar i que ho entengueu, però que hi ha molts jugadors que van entrenar algun dia amb el primer equip. És a dir, clar... És que un juvenil, la divisió d'honor, són paraules majors, o sigui, no és un... El juvenil divisió d'honor jugues contra equips amb un potencial enorme, equips gairebé tots de primera divisió.
I el filial, doncs també, clar, hem començat tan avall que, bueno, costa molt. L'any passat van gairebé a passejar-se, aquest any han començat molt bé, també hi ha qui reclama ja alguns minuts per Vladis, que no para de marcar gols. Doncs, bueno, totes aquestes coses és feina i és apostar-hi. Hi ha una cosa, els jugadors que han d'anar al primer equip han d'anar per tenir continuïtat, no desfem el filial perquè surtin una història, ja hi haurà temps en la temporada, però clar, el Sabadell aquest any té Pau Víctor ara amb aquesta nova posició, però també té Juan Delgado, Cristian Dieste, tens a la banda esquerra Sergi García, que evidentment, clar, aquí no hi cap tothom, Xavier Puigbó, aquest és el problema, clar, hi ha 25 jugadors i tots poden sortir, i són 11 més 5 canvis, 16, n'hi ha 9 que no apareixen, no? I això... Jo estic còmode amb això, ho ha dit el Burrull abans, no? De dir, avui qui juga? Mm-hmm. Jo estic còmode, altra gent no, perquè hi ha gent que té un estil de futbol de tota la vida i vol saber qui juga cada setmana. Allò, és que sabents l'alineació de carrerilla, no? Això avui en dia, amb un futbol que tot es treballa digitalment, vull dir, tot es treballa, tens analista, i ha de jugar, cada partit no és igual, i per tant els mateixos jugadors potser no poden jugar cada setmana. Tu sí, estàs conforme amb aquesta manera de veure-ho, eh? Sí, sí, i a més el que veig també és que si el plantejament no funciona, fa canvis. A la mitja part, cada partit, quasi cada partit fa canvis. Això és perquè no té por a moure i a moure l'equip, perquè en funció de com veu la situació. Sí, sí. Cal dir que Gabri és una persona que segueix els mitjans de comunicació, gràcies míster, per veure el programa, i per tant, que sap el que pensa la gent d'ell. I això és molt important. És a dir, i ell no té por a afrontar, però clar, torno a repetir, portem 8 jornades i queden 30 partits i jo estic cansat. Hi ha molts minuts per tots i aquí al final són els jugadors que també han de creure en aquesta idea. Jo crec que la gran majoria hi creuen, I després ell ho va dir-ho, no? Doncs, també depèn del rival, doncs, divendres va dir, no, som un equip com més jove, més semblant al que ens trobarem en el rival. Doncs pam, i funciona també, doncs, a vegades has de canviar coses tu, t'has d'anar adaptant o la setmana, és que nosaltres tampoc veiem els entrenaments, i això també sempre és una de les coses que, no, per què no juga aquest, per què no juga l'altre? Bueno, si els veiessis entrenar, potser faries un 11 més semblant al que fa l'entrenador. Clar, aquest és el problema, que la gent va a futbol i arriba allà i comença a opinar, no? Però gràcies a això hi ha gent, perquè no, vull dir, hi ha molts esports que s'estan quedant sense públic, almenys el futbol encara està aguantant aquest canvi de tecnologies, Xavier Puigbó, perquè espero que tu siguis dels que en lloc de mirar-s'ho a la tablet, doncs continuïn anant a futbol, perquè el futbol al camp es veu d'una altra manera. Estem d'acord? Sí, sí, jo sincerament l'any a segona... no em mirava els partits, del nerviós que em posava. Em poso més nerviós veient-ho des de la tele o des del mòbil. És que futbol sense públic, el que vam viure pel Covid és realment sí, sí. És impactant, eh? O sigui, haver-ho vist sense públic. Quan això, ara vam veient aquestes imatges de la nostra gent vibrant, no? Clar, no sempre guanyes, també hi ha dies de desencís, de que t'enfades, però el futbol és sentiment i per tant és molt important que el mantinguem, aquest sentiment. I per mantenir aquest sentiment s'han d'anar fent coses. I aquest dissabte tenim botifarrada, Burrull. Sí, ho he vist avui. Tenim sí. Botifarrada perquè és la... Bueno, la Diada dels Socis. La Diada dels Socis, poden tenir entrades al 50%, i aquesta trobada a partir de la 1 del migdia al gol sud de la nova Creu Alta, doncs per fer caliu, no? És a dir, i com vegades... encara és estiu, no? Si fa aquesta temperatura, podrem anar amb màniga curta. Bueno, aquí el que val és que la partida és a les 7 de la tarda, és a dir, els que hi vagin són uns autèntics valents, perquè des de l'hora del migdia per acabar veient el partit a les 7 de la tarda s'ha de ser valent, però el Sabadell hi ha un grup de persones que mai són menys de 100, que sempre estan al voltant de tot el que passa en el centre d'esports Sabadell. Estem arribant a la part final del programa. Jo no sé, Xavier Puigbó, si voldries enviar algun missatge a la gent de Sabadell, com que té la teva edat, que segueix el futbol però que prefereix ser d'un equip de primera per apuntar-se a l'èxit, però no de l'equip de la seva ciutat. Què els hi podries dir? Per què s'ha de ser o intentar ser del Centre d'Esports Sabadell? Perquè en definitiva és l'equip de la teva ciutat i jo trobo que que és més especial com seguir i animar l'equip de la teva ciutat i que no hi hagi o Madrid o Barça.
i això que és molt maco anar al camp i animar i a veure l'equip. Nosaltres som de tribuna, Borrull. Però, tribuneros, sí. Tribuneros, però la nova Creu Alta de la tribuna importa molt, perquè hi ha molta gent sempre. És a dir, aquí l'important és que el que vagi animi, no perquè estiguis en un lloc o l'altre, sinó que animin. Creus que la gent ha entès, jo ho he dit des del primer dia aquest any, que cada partit a casa és una final? Home, coi, però si queden 30 partits. No, no, no. És que per arribar a la part final en disposició de lluitar per la salvació, sí, sí, és que has de voler que cada setmana els resultats t'acompanyin. I quan dic voler, vol dir que com a afició has d'anar amb mentalitat com anàvem els últims partits. Per què? Perquè pensaven que podíem anar al play-off. No val això. Perquè l'any passat ja vam viure el que va costar sortir de la part baixa de la classificació. No ho podem tornar a repetir, Borrull. O sigui, la gent no pot anar a la Creu Alta a mirar-s'ho. Ha d'anar amb mentalitat d'animar. I la gent ha d'anar molt preparada a cada partit, perquè hi ha molta igualtat a la Primera Federació. És el que hem anat dient, que hem d'anar amb mentalitat d'ajudar i de sumar, si no, i que cada punt és caríssim, i hem d'aconseguir, com abans millor, els punts necessaris per salvar-nos, que és l'únic objectiu, i no podem començar ja amb aquests dubtes, crítiques, perquè no ens ho podem permetre. I que no anem al teatre, que anem a futbol, i a futbol s'ha d'anar a animar. I de vegades el futbol no surt, però si tu animes, potser, com va passar al Johan Cruyff, no, els jugadors no paraven de sentir que l'afició no parava d'animar i es anava totes les pilotes i es lluitava i et tiraves a terra. Aquest és el sentiment arlequinat, com el que té la nostra realitzadora, la Carla Sánchez, que se'ns en va. No, se'ns en va a fer un màster de producció i realització, és a dir, va a prosperar des del punt de vista professional, i la perdem com a realitzadora, però continuarà vinculada al programa, doncs anant a la nova Creu Alta sense anar més lluny aquest dissabte contra l'Intercity, però la trobarem a faltar perquè és l'alma d'aquest festival, no? De que cada setmana ens posem aquí al davant una hora a parlar del Centre d'Esport Sabadell. I avui ho estem fent amb un dels joves seguidors arlequinats, el soci Xavier Puigbó, 20 anys, entrenador durant la vida al Cercle Sabadellès, jugador de futbol del Cercle, tota la família vinculada al Centre d'Esport Sabadell, oi, Borrull, perquè té sí, bon mestratge, no? Té algun tiet una mica desviat, però el bueno, seu pare... El seu està triomfant a Madrid, el tiet, però és del Sabadell també, com molts periodistes que van prosperant, com la Carla ara com a realitzadora, que no deixen mai de tenir aquesta vinculació amb el club de la seva ciutat, que són socis del Centre d'Esport Sabadell i que manifesten aquest sentiment allà on van. Perquè és el que hem de fer. O ens venem nosaltres, Borrull, o no sortim. Perquè, no, està clar. O creiem en els mitjans de comunicació que parlen del nostre Sabadell o ens quedarem, o no parlarà ningú al final, eh? Sí, sí, perquè a primera rep ets bastant invisible. O sigui que si no fem bullir una mica l'olla i convencem amics, coneguts... les notícies no sortirem. I ja esteu veient que estem incorporant, que van venint els joves, el futur, aquest futur que s'ha incorporat a la nova Creu Alta, de gent molt jove que recull el sentiment familiar i l'exporta i va mantenint, perquè no podem viure del passat ni de la història, hem de confirmar la història, i aquest any doncs espero que ho puguem fer fent una bona temporada. Ara, de moment, el Sabadell és 12è amb 10 punts, a 2 del 5è, és a dir, del play-off, i a 1 del descens. A les 7 de la tarda, aquest dissabte, contra l'Intercity. Xavier Puigbó, moltíssimes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies. Gràcies, Albert Borrull, per donar la cara, com sempre, a per totes amb el nostre Sabadell. Sempre. Aquests grups de WhatsApp que no faltin. Carles Fiter, t'esperem. Avui ens has fallat perquè... Han sortit guanyant, no? Jo crec que el Xavi sap bastant més de futbol. Hem après que hi ha altres mons al voltant del Centre d'Esport Sabadell i és molt important que els puguem anar coneixent aquí a l'Arlequinat, que és casa vostra. Tornem la setmana que ve, m'agradaria tant, per celebrar una altra victòria i començar a veure aquesta classificació que tinc aquí, veient el nostre Sabadell a la part de dalt. Fins la setmana que ve. Forimte ha patrocinat aquest programa.